Bones, espero que tothom estigui bé. Un petonet per tothom. Us trobem moltíssim a faltar tots. I com que, és clar, dos estem aquí a Porreig i dos estan a Sallent, nosaltres gravem la primera part aquí des de Porreig i després des de Sallent el Dani i l'Ivet ens hi posaran la resta de la instrumentació, d'acord? Petonets, són tot el que Cuideu-se molt. Pensem en vosaltres.